Barcelona és la ciutat que va sortir als carrers per dir no a la guerra i Barcelona és la ciutat que segurament omplirà els carrers aquest dissabte demanant que volem acollir. I el que sabem és que quan hi ha un govern que atenta contra la democràcia i que atenta contra les llibertats bàsiques, que és el que està passant als Estats Units, doncs el silenci ens faria còmplices. Evidentment, sabem que les causes de l'arribada al govern de Donald Trump als Estats Units són causes profundes, causes que en la nostra opinió també tenen a veure amb la manca de resposta a la desesperança que l'atur i la desindustrialització han generat als Estats Units, a la concentració de riquesa en poquíssimes mans i a la impunitat, sens dubte, de Wall Street, del sistema financer i d'un grapat de grans corporacions. També és cert que moltes d'aquestes polítiques s'estan produint a Europa, doncs com l'altra cara de les polítiques d'austeritat que s'estan aplicant des de la Unió Europea és moltes vegades el blindatge de les fronteres, doncs la indiferència davant de la tragèdia dels refugiats o la repressió de les protestes socials que aquestes polítiques generen al continent. Però no cal que estiguem d'acord en tots aquests elements. Avui estem aquí per intentar arribar a un acord de mínims perquè, com deia abans, quan un president prohibeix entrar les persones per raons de la seva religió o de la seva nacionalitat, quan un president d'un país com els Estats Units anuncia la construcció d'un mur amb la frontera amb Mèxic, quan un president com els Estats Units menysprea de manera tan clara a les dones i les minories, no podem romandre en silenci. Callar no és una opció que tinguem. I molt menys quan moltes de les ciutats europees van patir el drama de la Segona Guerra Mundial i en aquell moment van rebre el suport dels Estats Units en la lluita contra el feixisme. Per tant, aquesta proposició amb contingut de declaració institucional que presentem avui aquí té bàsicament aquest objectiu. Fer sentir a tota la gent que als Estats Units s'estan mobilitzant contra aquestes mesures, començant per la marxa de les dones del 21 de gener passat, que no estan soles. Fer sentir a tots els fiscals, jutgesses, membres del Poder Judicial que estan qüestionant no només la immoralitat, sinó la il·legalitat d'aquestes mesures, que no estan sols i que no estan soles. I sobretot, fer sentir a tots els ajuntaments, des de Nova York, Boston, San Francisco, Los Angeles i de tantes altres ciutats que s'estan aixecant contra aquestes polítiques d'odi, de discriminació i de xenofòbia, que no estan sols, que no estan soles i que sempre tindran a Barcelona al seu costat.